primers quilòmetres d'avui han estat al voltant de la població de Mestia. La població està a 1.500 metres d'alçada i al voltant està tot ple de muntanyes. Al mateix poble, des d'allà pots agafar un telecadira i et puja a dalt de tot de la muntanya, que és un ski resort, Hatz Valley Ski Resort. I el meu objectiu era anar a dalt de tot per pistes. Allà dalt de tot tenia entès que hi havia un restaurant i realment l'he trobat, un restaurant, cafeteria, però estava tancat. Hi havia un vigilant només i m'ha dit que passi-ho bé. Dimecres, d'hora al matí, no he esmorzat. Esperava esmorzar aquí dalt. Això és la pista d'esquí, o sigui, és on arriben les cabines, i al costat té un restaurant, una cafeteria-restaurant, i esperava esmorzar, però resulta que està tancat. Bueno, s'està emboirant tot, força, Déu-n'hi-do com s'està emboirant. I avui doncs, hi ha molts quilòmetres per fer a tota aquesta zona, pujada, baixada, muntanyes, i com a nucli Mestia, que és un poble de muntanya molt xulo, realment molt xulo. Vinga, que avui serà un dia formidable segur, perquè són unes pistes brutals. Ja n'he fet una molt xula, anem a per la propera. He canviat a la traça número 3 ja. Aquí finalitzava la 2, ara començo la 3. Al matí, doncs, sortint del guest house, d'allà he pujat la muntanya cap al Hatz Valley, al ski resort, per després continuar fins a Atzi i adreçar-me cap a Zamushi, i d'allà continuar fins a Tetnuldi. He tornat a baixar i després m'he adreçat cap a Ushguli. I des d'Ushguli m'he desviat cap a Shkara Glacier i d'allà he fet la ruta enrere i passar al Latpari Pass, que he fet tota la ruta endarrere i he tornat a Mestia. El dron m'ha quedat ple de restes d'insectes que segurament s'han acostat al dron mentre estava volant i els ha trinxat, els ha triturat tots. Ara l'hauré de netejar. Soc a Atzi i ara a tornar un altre cop cap a Mestia. Aquesta ruta puja a diverses muntanyes, a veure ermites, a veure torres defensives d'aquestes, pobles molt guapos, pobles de muntanya molt xulos, i torna cap a Mestia. Són uns 167 quilòmetres que espero fer avui.
Aviam si el temps m'ho permet. I de moment, perfecte, perquè ha escampat la boira i ha sortit el sol. Estan restaurant aquesta torre defensiva. Molt bé. Aquesta és original, no l'han hagut de restaurar. I quan acabin amb aquesta, aquí al costat en tenen una altra. Molt bé, és un poblet que deuen tenir potser 5 o 6 famílies. Molt xulo, realment molt xulo. Ho estan enfocant molt al turisme i a la restauració. Molt guapo. Som-hi! Aquí dalt de tot, pista d'esquí, i a dalt és Zgimiełki, 3.183. Però estic a uns 3.000 i s'acaba, perquè tota la pista encara ocupada per la neu. Aquest primer tros es pot passar, però després ja tota la neu és en pendent, per lo que passant al quad de costat és quan és més sensible, més perillós de caure, i a més amb la neu, doncs, evidentment amb el pes i amb la inclinació m'empenyaria cap avall, barraga avall. Per lo que aquí s'acaba. Ha sigut fenomenal. M'he trobat per aquesta pista molta gent fent trekking. Georgians i algun rus fent trekking per la mateixa pista per on passen els 4x4 i per on passava jo amb el quad. Però fins ara no havia trobat turistes, i a Turquia uns turistes vaig trobar, 2 italians. Brutal, Brutal. Llàstima que no podem pujar per una miqueta més. Aquests 183 metres potser de pista eren 2 quilòmetres més. Quina pena. Però quin dia més guapo. Al pujar ha escampat la boira, perquè tot això estava tapat i ha anat escampant, està cap allà. S'està ficant gris, però formidable. Me'n vaig cap a baix i continuo cap a l'est. Que guapo. Aquí darrere, Rússia, a uns 25 o 30 quilòmetres. Vinga, que és un dia espectacular. Som-hi!
A baixar i després m'he adreçat cap a Ujguli, una població de tan sols 228 habitants, o sigui, una miqueta més del 10% de Mestia, i si Mestia m'ha agradat, Ujguli m'ha enamorat. Quina població més guapa, també amb les torres defensives, enmig de muntanya. Uau, aquí a l'hivern ha de ser extrem, ha de ser molt dur l'hivern aquí. Per arribar aquí, l'única forma d'arribar és una pista de terra, llosa, pastetes, al costat del riu. Hi ha algun tros complicat de passar si aquell hivern ha sigut dur i hi han hagut esllavissades o la neu ha empastifat la pista. L'han d'estar reparant segur que molt sovint, i això vol dir que algunes vegades es deuen quedar incomunicats. Déu-n'hi-do la població aquesta d'Ujguli, fabulosa. I des d'Ujguli m'he desviat cap a Shkara Glacier. bestialitat total. Aquest cop sí, fins al final, impressionant. No hi ha més pista aquí. Aquí s'acaba, amb la glacera. Brutal. M'està plovent 4 gotes i vinc d'allà que fa sol. Uau. Allà està fent sol. Ara torno cap allà. I aquí està una mica tapat i res, 4 gotes. Però quina brutalitat. I com ha pujat el quad. No es pot apreciar, No es pot apreciar amb la pendent. Però la pista s'acaba just aquí al costat. La pista s'acaba just aquí. Bueno, continua una mica amunt, però no anirem pas. No hi ha res. I el quad està allà, Brutal. Brutal. Que guapo. Llàstima de l'aigua, Llàstima de les 4 gotes, però tota la neu encara n'hi ha. No és que estiguem a gaire alçada,
Però és impressionant com està sortint el sol allà. Que xulo. Que escampi la boira allà. I ara, bueno, tiro una miqueta més avall, aviam si puc fer anar el dron, perquè amb aigua malament. I no estem aquí per perdre el dron, pobret, que s'ha portat molt bé fins ara. I el quad, formidable. Quina màquina. Quina màquina. Però sense en cap moment donar la sensació de que perdria la tracció, que va. Xino-xano, pim-pam, i cap amunt. Vinga, tornada, i aviam si trobo un lloc que no plogui i faig volar el dron. Guai! Quina ruta més xula la que m'ha tocat fer avui. Formidable, o sigui, quin privilegi espectacular. I d'allà he tornat cap a Uxguli per continuar la ruta. Tot i la nombrosa quantitat de parades que he fet avui i fer volar el dron, i llàstima que allà a la glacera no l'he pogut fer volar, estava plovent, he fet la traça i començo la quarta. Em queda aquesta quarta i la cinquena i arribaré a Armènia. Llavors em quedarà a Armènia i tornar a Geòrgia per passar cap a Azerbaidjan, perquè armenis i àzers no són gaire amics. Però són les 5 i tiro avall perquè encara hi ha sol, fa un dia fabulós i disfrutant-lo a tope. Fang i pastetes per tot arreu. Som-hi, vinga, va! Dos quarts de 6 i el camí és cap aquí darrere. S'està complicant perquè fa pinta de que em tornaré a plastificar i a més boira que tindré molt poca visibilitat. Però havia de faltar això per tenir un dia rodó, no? Què tal, quad? Formidable. I és que és espectacular, les pistes guapíssimes. Vinga, som-hi! Aquesta taca és benzina que em surt pel subaixador del tap quan faig pujades. Quan faig pujades, la benzina calenta fins aquí, llavors m'arriba fins aquí. I així la bombejo fins al dipòsit. Uau, que dalt de tot. Em temo molt que aquesta pista allà em quedaré sense sortida. Però que guapo, pujar i hauré de tornar enrere. I compte la que deu estar caient allà. Allà és des d'on vinc. Vinc d'allà, perdó. I està caient que Déu-n'hi-do. Per lo que aviam si soluciono la benzina, miro aviam si realment puc passar, si no puc passar, cap avall, perquè la pujada ha sigut brutal, La baixada serà també força dura. I un bon sopar perquè, caram, com hem gastat energia avui. De moment segueixo amunt, començo a trobar neu, però es pot passar tranquil·lament pel costat. El problema serà tot allò emboirat, que sembla que evidentment és més alt i que sembla que hi haurà més neu i possiblement hauré de girar i tirar enrere. I enrere m'espera això, una tormenta. Fa estona que sento tronar i em queda una hora de sol útil. Vinga, va, endavant! Finalment, esllavissada, però el problema ha sigut la neu, a tope de neu. I a més ja no tenia visibilitat, per lo que
Em queda, a més, ara màxim una hora útil de llum, però amb la boira malament, per lo que no val la pena ficar-nos ara en risc a alta muntanya amb neu amb el quad. I cap avall, però fixem-nos la brutalitat de muntanyes, i allà ha sigut on la neu i la boira. Espectacular! Veient que em quedava potser una hora de llum, he fet marxa enrere i la decisió ha estat tornar a zona segura, per lo que he fet tota la ruta endarrere i he tornat a Mestia. Un altre cop al mateix guest house amb la mateixa senyora.